Us torno a dir bon dia a tots i a totes. Avui som aquí per conèixer el posicionament de la CUP Capgirem Barcelona a la votació del plenari extraordinari que celebra aquesta tarda. La votació, recordem, sobre la modificació pressupostària plantejada pel govern de la ciutat. Volem emfatitzar que no estem parlant de pressupostos, sinó que estem parlant d'una modificació pressupostària de 275 milions i que en cap cas podem dir que la CUP Capgirem Barcelona haguem treballat conjuntament amb el govern de la ciutat. Ja vam explicar fa 2 setmanes la resposta que vam rebre del govern a les 10 mesures proposades per la CUP Capgirem. I va ser a partir d'aquesta resposta que a les assemblees, la militància, vam decidir que aquesta modificació pressupostària no suposava cap canvi sobre les polítiques que es venien fent durant les darreres dècades a la ciutat de Barcelona. Us recordo aquestes 10 pedalades, aquestes 10 mesures. En tot cas, després ens podeu preguntar en concret sobre aquestes 10 mesures i també recordar que són punts que Barcelona en Comú tenia en el seu propi programa o que van ser proposicions que va portar la CUP Capgirem a comissions i a plenari que van ser votades per Barcelona en Comú i, per tant, s'havien de portar endavant. En principi, hi havia tema de transport, menjadors comunitaris, l'increment a partides de l'esport de base i eliminació de dotacions a l'esport d'èlit, el software lliure, la xarxa de drets sexuals i reproductius, l'eliminació de les UPAs, de l'USP, les remunicipalitzacions, el carnet de ciutat, partides d'habitatge, la renda universal per aturar la feminització de la pobresa. Aquestes eren les 10 pedalades que nosaltres vam plantejar i que eren, com són totes les partides de pressupostos o de modificacions pressupostàries, opcions polítiques que es plantegen en aquest sentit. Per tant, nosaltres, davant de la resposta que vam tenir a les 10 mesures i finalment després de la trobada que vam tenir tota la militància amb les 13 assemblees que tenim a Barcelona, vam dir que no. I vam començar aleshores a negociar plenament conscients que estaven començant a negociar les molles de les molles. Tanmateix creiem que aquestes molles que vam començar ja a negociar asseguts amb el govern podien millorar en certa manera les condicions de vida de les classes populars. Creiem que aquestes molles donen veu, per una banda, a les invisibilitzades, les dones, a través d'ajudes que esperem que esdevinguin, tal com s'ha acordat, en una futura renda per a totes les dones de la ciutat. També, per una altra banda, podia o pot caminar cap al reconeixement dels drets de les que no tenen res i per esdevenir una ciutat realment inclusiva, fora dels discursos que hi ha exclusivament pels refugiats i que fos inclusiva a través d'un carnet de ciutat per tots i totes les veïnes de Barcelona. També una altra porta que s'obria era el que semblava impossible 15 dies abans i era obrir la porta a les remunicipalitzacions d'alguns serveis socials bàsics de la ciutat i, per tant, tots i totes les militants de Barcelona hem fet possible allò que 15 dies abans ens deien que era impossible durant aquesta modificació pressupostària del 2016. En aquest context, va ser en aquest context que les assemblees de la CUP Capgirem Barcelona han deliberat sobre el que calia fer en aquest plenari extraordinari. Tot i les pressions rebudes que han anat des del xantatge emocional, passant per l'insult i el menyspreu cap al nostre moviment assembleari. Nosaltres, malgrat això, hem estat capaces de tenir un debat pausat i amb el cap fred, tal com a nosaltres ens agrada fer la política. I hem decidit finalment que no bloquejaríem aquesta modificació pressupostària. Per tant, el nostre vot serà d'abstenció. Hem negociat molles, ara en som plenament conscients. Avisem, però, que els pressupostos del 2017 volem el pas sencer. Volem pressupostos valents, pressupostos que capgirin el model de ciutat en el que estem immerses
fins a dia d'avui, i per això instem el govern a començar a treballar des de la valentia de reconèixer el per què estan al govern, qui els ha portat al govern. Aquí es deu Barcelona en Comú. La nostra resposta és senzilla i ells també la coneixen. Per tant, nosaltres volem recordar que quan Barcelona en Comú va arribar al govern va ser per gent, veïns i veïnes que apostaven pel canvi.